Cap de setmana de renúncies polítiques. Si sí, divendres del migdia, l'actual comissionat pel Centre Històric de Manresa i militant històric de la CUP, Adam Major, va anunciar que deixa aquesta formació després de militari durant 27 anys. Hores més tard, s'anunciava que Rosa Argelaguet, actualment regidora a l'Ajuntament de Sallent, abandona el PSC. Adam Major l'anunci el va fer públic a través del seu blog. Recordava que va començar a militar la CUP el 1990, però que els darrers anys hi ha hagut un allunyament mental i físic per diverses qüestions. Per a Major és una decisió sense cap mena de transcendència i assegura també que no es planteja militar a cap altra formació política. Major va ser regidor Manresa del 2007 al 2015 per la CUP, membre del Secretariat Nacional i conseller comarcal al Bages. Actualment és el comissionat del casc antic de Manresa. L'altra renúncia que s'ha donat a conèixer és la de la regidora de Sallent, Rosa Argelaguet, que deixa el Partit Socialista dolguda amb el partit per l'aplicació de l'article 155. Argelaguet ha decidit deixar la militància, però mantindrà l'acte de regidora no adscrita a Sallent i en coalició amb l'equip de govern. Argelaguet feia més de 20 anys que militava en el Partit Socialista. Rosa Argelaguet va ser també regidora a Manresa, va formar part de les executives locals de Manresa i Sallent i de l'executiva de la Federació del Partit al Bages, Berguedà i Solsonès.